Els làctics fan que tinguem més mocs? Si a tu també t'han dit que no beguis llet quan estàs refredada, aquest vídeo t'interessa. El tema ve de lluny. El 1990 es va publicar un estudi on 60 voluntaris havien estat exposats al virus del refredat comú i posteriorment se'ls va demanar que recollissin les seves secrecions nasals i les pesessin. Deixant de banda el disseny de l'experiment, beure llet no va tenir cap impacte sobre la quantitat de moc produït. I aquest no és l'únic estudi que ho diu. Però llavors, per què sembla que notem més mucositat amb els productes làctics? La llet és una emulsió, és a dir, aigua amb gotes de grassa. Quan bevem llet, la saliva fa que les gotes de grassa s'agrupin i això es pot confondre amb un excés de moc, tot i que realment no és així. Per tant, si t'has refredat, pots beure't un got de llet calenta que, tot i que no et curarà, totes sabem que et farà sentir millor.